Ple absolut al casal de Can Pastera en la xerrada del PSC sobre atenció a les persones. Durant una hora, el candidat socialista Carles Ruiz ha demanat el vot per la seva llista i ha destacat les mesures que el consistori ha pres en la lluita contra l'atur, l'atracció d'empreses i la defensa de l'Hospital de Viladecans. Clar, nosaltres el que estem explicant és tot l'esforç que ha fet l'Ajuntament tant per millorar els serveis, el cas de la defensa de l'hospital és claríssim, on ens hem mobilitzat amb els ciutadans, amb els veïns de Viladecans, i hem aconseguit passar d'un hospital que tancava a un hospital que s'ampliarà. I també l'esforç que ha fet Viladecans, que no ens han regalat res, per arribar al moment on estem, i que és molt important que la gent continuï recolzant, pensar en el futur, pensar en que la ciutat continuï sent una ciutat que doni oportunitats a la gent, perquè en aquests moments tenim moltes persones que el que necessiten són oportunitats de futur. El Partit Socialista de Viladecans també ha fet públic aquest vídeo de campanya amb l'equip que es presenta a les eleccions. Viladecans, una ciutat amb dignitat i orgull on el valor principal és la seva gent. Bueno, el que hem fet és una presentació de l'equip que té Viladecans, que presentem a Viladecans, de gent molt preparada, de gent de molts sectors, de molts barris de Viladecans, d'associacions de veïns, esportistes, persones del món professional, de la ciència, professors d'universitat, professors d'escola, professors universitaris. El que volem és una representació de Viladecans, un equip preparat per pensar en el futur de la ciutat, per pensar en donar oportunitats a Viladecans i a la gent de Viladecans. Demà clourà la seva campanya amb un acte final al Parc del Torrent Ballester.